Aquest Nadal tria la Xàtiva que vols visitar. Xàtiva històrica, monumental, gastronòmica, de comerç i oci. Tots els destins en un. Visita el Belém Monumental, el més gran d'Espanya. Perte pels carrers del seu centre històric. Passeja pel seu variat comerç. Gaudeix de la seva rica gastronomia. I també pots participar durant aquests dies en el joc L'Enigma dels Borja i guanyar grans premis. Tota la informació en la Turistinfo de Xàtiva i en elenigmadelosborja.com. Aquest Nadal, el teu destí està ací. Xàtiva única.